Gràcia Work Center és un dels primers centres de coworking de Barcelona, si no el primer. Va néixer a finals de 2007, fruit d'un projecte de Cristina Martínez Sandoval, la seva gestora, que va conèixer el model en un viatge a San Francisco. Aleshores, ni tan sols utilitzava el concepte coworking per definir el que estava fent. Gràcies a la seva trajectòria, Gràcia Work Center s'ha convertit en un referent per a la comunitat coworking de Catalunya. Els seus gestors i coworkers ens donen les 7 claus necessàries per entendre els beneficis del coworking. L'avantatge que ens hem trobat aquí ha sigut el conèixer tot de noves empreses que s'estaven creant que requerien de les nostres necessitats. Hem pogut crear molts vincles aconseguint molts clients sense sortir del mateix lloc. Alhora també hem trobat el cas contrari. Hem pogut trobar proveïdors o col·laboradors que han pogut treballar amb nosaltres, que venien ells com a autònoms o freelance a realitzar la seva activitat i hem congeniat molt bé i hem pogut fer moltes col·laboracions amb altres projectes. Llavors, des d'un sol lloc hem trobat clients i proveïdors sense haver de desplaçar-nos. Jo crec que si treballes en un espai de coworking, el teu negoci, la teva empresa, no només la coneixes tu, la coneix, per exemple, ja la gent que comparteix amb tu l'espai. Llavors, diguéssim que ells, de forma espontània, són com altaveus del teu negoci, de la teva feina, dels teus serveis, i és molt fàcil que això doncs, puguis trobar nous contactes o compartir projectes que si estàs a casa sol no tindries la possibilitat, simplement perquè no coneixeries aquesta gent. El feedback que al que puedo acceder es nulo estando en casa. Aquí, pues todo lo contrario, ese aislamiento se elimina realmente. Puedo tener una respuesta a la evolución de mi trabajo inmediata a través de cualquier compañero que tenga cerca y que más o menos también se dedica al mismo tema que yo. Y ese aislamiento, pues desaparece. Pues entré aquí en noviembre porque no hacía nada en casa, era muy difícil para mí estructurar los días y me sentí muy estresada, muy agobiada con todo lo que tenía que hacer y no encontraba un ritmo. Y nada, que entré aquí y mi productividad ha cambiado mucho porque entro por la mañana y salgo por la tarde y cuando salgo de aquí no hago nada más. Y si hace falta que haga más, pues me quedo más tarde. Tengo las llaves y muchas veces entro los fines de semana también y significa que cuando estoy aquí trabajo y cuando salgo lo puedo olvidar y me ha ayudado mucho. Trabajo mucho, mucho más aquí que cuando estaba en casa. Jo crec que un espai de coworking és un espai generador de coneixement. Amb això que vull dir que al compartir un espai de treball amb altres professionals que tenen professions similars o coneixements similars als teus, pots ajudar-te i aprendre dels altres, no? A més, si s'organitzen de vegades tallers o workshops tant per la gent que està aquí com per gent de fora que estigui interessat, és una manera de conèixer una mica el treball dels altres i tu poder d'alguna manera aprendre, no? I és possible que sigui rellevant també en la teva feina. Sobretot el tema econòmic que fa que sigui molt, molt més viable poder fer front a totes les despeses, perquè a més aquí tinc tota la cobertura de tot. Costarà tant al mes i prou.
saps? I això va molt bé per fer, bueno, front als costos que tenim. Si tu tens una oficina pròpia, tens una sèrie de despeses fixes, una càrrega en el sentit que els costos són més alts i estàs com més atat en el temps, no? Tens més obligacions. Un espai de coworking, qualsevol espai de coworking, una de les seves premisses és la flexibilitat. Tu pots estar en un espai de coworking per setmanes, per mesos, ho pots acoplar en el temps que ho necessitis, depèn de les teves necessitats i de la teva economia.